Muro s'ha engalanat avui per un dels dies més importants de l'any, un dia on els protagonistes són altres. A veure... Com cada Sant Antoni, els murers surten al carrer per beneir els seus companys més fidels. N'hi ha de tot tipus, canets, aus i fins i tot tortugues. Perquè me pensava que tindria molta de por, però com que s'ha acostumat més a la gent ara... Ai, bon, que se porti bé. Pues que els atraïm a passejar i nosaltres ens vestim de gala. Tampoc podem oblidar els cavalls. Com una colla d'amics que venim cada any i tenc un amic que mordeix els ponis i la meva filla li fa molta il·lusió. Les que tampoc es perden mai aquesta fita són les ovelles. Centenars d'elles han recorregut els carrers del poble cercant la benedicció. La d'avui és una festa que treu gent de tota l'illa. Les beneïdes són les beneïdes. Som del Pubi, ja fa uns anys que venguérem, i ara que tenim set netes, o que tirarà molt tot animal. Però no tots són animals. Una vegada beneïts, els veïns del poble mostren la seva creativitat en la tradicional desfilada de carrosses. Són cançons de bressol, han posat una camilleta amb un bressolet, un benintinat. Hem de ser sincer, ho hem fet aquest dematí. Sens dubte, un dia on queda clar que l'important és passar-ho bé.